Un cop estiguis en una postura còmoda i relaxant, pots inhalar i exhalar unes quantes vegades, amb profunditat i lentitud. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Deixant anar el cos sobre on estàs en cada nova exhalació. Inhalant i exhalant. Mentre vas respirant, deixa que et vingui la imatge d'un color. Un color que el puguis relacionar amb salut i benestar. El primer que et vingui estarà bé. El que escollis ara serà l'adequat. Visualitza aquest color. La intensitat, si és més mate o més brillant, perquè serà un color que inhalaràs, que t'ajudarà pel teu benestar i per la teva salut. Un cop el visualitzes, imagina que a l'inhalar t'omples d'aquest color. I a més, des dels pulmons el pots enviar a qualsevol lloc del cos. Sigui perquè el puguis enviar en alguna zona en concret, sigui perquè aquella zona ho necessiti. Pot ser perquè sigui en algun lloc on tinguis un malestar, un dolor, una molèstia, i envies aquest color. És un aire que calma i relaxa. I el vas enviant amb cada inhalació allà on tu vulguis o allà on més ho necessitis. Inhalant i exhalant. I enviant aquest color allà en el cos ho necessiti. Mentre vas respirant, deixa que aquest color es mogui per dintre teu i pugui arribar a qualsevol racó del cos. Des de la punta dels dits del peu fins al cap. I quan respires agafes aquest aire i deixes que arribi allà on tu vulguis. Pot ser una zona més superficial de la pell o més profunda. Fins i tot pots enviar-ho en algun òrgan del cos, algun òrgan que creguis que ho necessiti. I pots deixar que aquest aire embolcalli tot l'òrgan. Podria ser l'estómac, podrien ser els pulmons, qualsevol òrgan, qualsevol part que tu vulguis. Deixa que aquest aire envolti aquesta zona, mentre tu vas respirant al teu ritme. Pots deixar també que aquest color s'escampi per tot el cos,
com l'aigua, puguin arribar a qualsevol racó, a qualsevol zona, i omplint-te d'aquest color totalment, completament. Deixa que amb cada nova inhalació vagis omplint-te més i més. T'aporta benestar, salut, relaxació. I a l'exhalar deixes anar l'aire i amb una nova inhalació et tornes a omplir d'aquest color tan beneficiós. Fins i tot pots repassar parts del cos i enviar-ho a una cama, a l'altra, a les puntes dels dits, qualsevol lloc que tu vulguis al cos i que sentis que li pot anar bé aquest aire purificador i saludable. Ara et deixaré un moment perquè facis algunes inhalacions i exhalacions al teu ritme i deixant que puguis imaginar-te a la teva manera com va arribant aquest aire als llocs que tu vols. Aquí acaba aquest exercici guiat, però pots seguir-lo fent, si et ve de gust, una estona més. Si no, pots deixar-lo aquí i fins a la propera.